En un primer moment dir-vos que la sabeu, que ha estat per nosaltres un dels eixos prioritaris el treball en educació a la nostra ciutat. I podríem resumir-ho dient que hem fet més i millor. Més en el sentit de que hem treballat molt per deixar les infraestructures educatives de la nostra ciutat en un estat, jo diria, de molt alta qualitat. En aquests 4 anys hem invertit més de 5 milions d'euros en els edificis escolars de la nostra ciutat. Això ha volgut dir la creació d'aquesta escola bressol nova, la construcció de la que estem a punt d'acabar a la Devesa, que es dirà així, Escola Bressol La Devesa, però també hem invertit en millores en molts edificis escolars. Va des d'equipaments escolars de primària a reformes. Hem reformat una escola bressol, la Baldufa, també hem fet reformes a l'Escola Municipal de Música. Hem deixat les escoles de la nostra ciutat amb un molt alt nivell. Fins i tot hem experimentat aquest darrer curs el que són pressupostos participatius amb tots els directors de les escoles de primària per tal de fer una distribució justa i raonada en tots els centres educatius de la ciutat i, per tant, que la corresponsabilitat amb aquests directors sigui real i efectiva. Per tant, podríem dir que ho deixem tot a punt. Ho deixem tot a punt per continuar treballant amb més profunditat, però ho deixem tot a punt amb el Departament d'Ensenyament. És a dir, tenim tots els solars cedits de les noves escoles que hem de fer a la ciutat de Girona. Tenim el solar cedit de l'Escola Pericot, com vosaltres sabeu, i tenim les llicències concedides tant d'enderroc de l'edifici vell com de construcció del nou edifici. Per tant, està en mans ara del Departament d'Ensenyament el pas següent, que és, a partir, diuen ells, els pressupostos aprovats a nivell del Parlament, que puguem tenir ja la llum verda per la construcció, l'enderroc primer i la construcció, però per part de l'Ajuntament ho hem deixat tot enllestit. Pel que fa a l'Escola Bosch de la Pabordia, també hem cedit els terrenys al Departament d'Educació, està tot a punt, la pilota està del seu costat, l'inici de la construcció d'aquest espai, que nosaltres proposem que sigui l'espai de la nova escola bressol que necessitem a Girona, que estaria situat a Emili Grahit, en l'espai que hi ha davant de la Biblioteca Provincial. Hi ha un dèficit de places d'escola bressol al centre, començament de l'Eixample de la ciutat, i és en aquest espai on proposem la construcció d'aquesta nova escola bressol perquè hi hagi un equilibri de zones educatives i puguem completar les zones educatives que sempre n'hem dit 0-18. És a dir, podrem fer finalment 3 zones educatives coherents des de 0 fins a 18 anys i facilitar a les famílies que, tot i no tenir els infants a les mateixes escoles, sí que puguin tenir itineraris formatius en les mateixes zones educatives. On veiem més clarament que la crisi està servint com a excusa, en aquest cas el Govern de la Generalitat, per desmantellar bona part de l'obra feta pel Govern de la Generalitat anterior, però també per molts ajuntaments com el de Girona, compromesos amb el projecte educatiu de ciutat i amb ciutats educadores. Ho veiem quan la Generalitat ja ha anunciat en els ajuntaments que retallarà i congelarà o reduirà les aportacions a les llars d'infants públiques, deixant en els ajuntaments que han apostat per aquesta educació de 0 a 3 anys sols davant de la necessitat i de fer front a aquesta demanda, deixant també a les famílies soles, perquè és evident que el cost d'aquestes llars d'infants, si la Generalitat no n'assumeix la seva part, s'haurà de costejar per part de les famílies i per part dels ajuntaments. Estem aprofitant aquesta campanya per fer denúncia, per fer combat a aquestes mesures i per fer propostes que en portem un munt. La Núria en posava un exemple, que no només són propostes de cara a futur, sinó que recullen l'experiència aquests anys, per exemple, a Girona, amb una clara aposta per centres o zones de Creu 18, per una clara aposta per lluitar contra la segregació, per una clara aposta per potenciar l'oferta educativa des de lo públic amb la complicitat i el concert del sector privat, per tant, propostes avalades també per l'experiència. Merci.